El Pregó de la Madalena és molt més que una festa. És Morella i comarca anant a Castelló a mostrar el millor que tenim, la nostra gent. Compartim tradicions, somriures i compromís amb gent estimada i referents del nostre món local. Amb amistat, alegria i il·lusió, pujant junts la romeria d'una festa que fa poble. Amb Diana Moran, socialistes i el nostre equip municipal fent pinya per un projecte que mira avant. Nit de llum i tradició, on Castelló brilla i la festa és de totes i tots. Seguim al costat del nostre poble, celebrant allò que som. Passeu unes grans festes!